Avià acollirà els dies 10, 11 i 12 de maig la quarta edició de Firhàbitat, la fira de la bioconstrucció. El certamen passa enguany a un altre nivell després de tres edicions que han permès aprendre, créixer i convertir Firhàbitat en motor de dinamització. Bona mostra d'això són les novetats d'enguany que incorporen a Firhàbitat noves aliances i objectius. La primera és l'organització d'un congrés sobre arquitectura i salut. Metges, arquitectes i professionals del sector tractaran sobre l'impacte dels habitatges, l'urbanisme, els serveis i la contaminació que emana d'ells en la salut de les persones. En els ponents hi ha representants tècnics, la majoria arquitectes, també hi ha metges, i aquesta conjunció és el que li dona importància al fet de vincular la salut en l'entorn on vivim. O sigui, en els llocs on habitem, passem un 80% del nostre temps en un espai interior i hem de donar importància a que aquest espai interior sigui saludable. I tot això, utilitzant diferents materials, ho podem aconseguir i és el que volem explicar. Totes aquestes xerrades, aquest congrés és en obert, és gratuït, és per tothom. La segona novetat serà la jornada de divendres, que sota el nom de El valor dels oficis, pretén difondre les sortides laborals de la bioconstrucció entre els alumnes de secundària dels instituts del Berguedà. S'esperen prop de 350 joves. Farem una matinal, que n'hem dit El valor dels oficis, va adreçada als alumnes de secundària, la majoria de tercer i quart d'ESO, dels instituts de la comarca. Comptarem amb 350 alumnes, que els hi muntarem tot un seguit d'activitats tot el divendres al matí per ells, perquè volem també visibilitzar sortides professionals vinculades al món de la bioconstrucció que potser desconeixen o no han tingut en compte i que poden ser molt vàlides, doncs, per qui tingui ganes de tirar cap a aquest sector. I la tercera gran novetat d'aquest any és la creació dels primers premis de bioconstrucció de Catalunya. És una iniciativa del Col·legi d'Arquitectes i la Intercol·legial que agrupa aparelladors i enginyers. Es pretén premiar tot el procés de creació en bioconstrucció, des de la fabricació dels materials, disseny, obra i acabats. En ser la primera convocatòria, s'hi podran presentar projectes iniciats temps enrere. Té una dotació de 2.500 euros i també hi haurà dues mencions de 1.000 euros cadascuna, el projecte més innovador i el més arrelat al territori. El Premi de la Bioconstrucció premiem obres i es va decidir al ser la primera convocatòria i al haver passat la pandèmia recentment, que vulguis que no, ens ha trastocat una mica els tempos i la naturalesa. De tot el que fem es va considerar de fer els últims 6 anys al ser la primera convocatòria. També a partir d'aquí valorarem l'equip motor dels premis, a veure si han de ser bianuals, anuals, en funció de la massa crítica que rebem, al ser una cosa nova, hem d'anar veient que tinguem prou de massa crítica. Per això vam decidir que 6 anys ens donava una mica de ventall, vam fer una mica de mirades a tot allò que s'ha acabat recentment i creiem que era el termini adient. Pel que fa al nombre d'expositors, a falta de tancar la convocatòria, l'organització ja ha avançat que creix un 10% en relació als 43 que hi va haver l'any passat i es superaran les 60 empreses. La distribució del recinte firal serà pràcticament idèntica, però la coincidència amb la jornada electoral del dia 12 de maig ha obligat a prescindir de la sala de l'Ateneu en benefici del pavelló. L'Ajuntament de Vià tornarà a bolcar-se en l'organització del certamen. És un repte any rere any poder acollir doncs, aquest esdeveniment que creiem que és molt important per tota la comarca i sobretot doncs, pel sector de la construcció i la bioconstrucció. Estem molt contents també d'aquesta edició d'aquest any perquè doncs, es donarà molta importància a la salut relacionada amb la construcció i creiem que és una cosa que pot atreure més gent que mai perquè doncs, tothom cada vegada és més conscient del que comporta doncs, tenir una millor qualitat de vida i si comencem perquè les nostres cases tinguin una bona qualitat, doncs segur que anem pel bon camí. L'Associació Comarcal d'Empresaris del Berguedà, impulsora de Firhàbitat, veu la col·laboració amb l'Ajuntament com una de les claus de l'èxit de Firhàbitat. Per nosaltres també és un exemple del que també venim defensant, que és la col·laboració público-privada, en aquest cas amb l'Ajuntament de Vià, que és una col·laboració público-privada perfecta en tots els àmbits de presa de decisions, d'organització. No hi ha ni un aspecte en què no anem d'acord i no consensuem i no tirem endavant. I aquesta és la força també de Firhàbitat. Tota la informació, agenda d'actes i guia del certamen es poden consultar al web firhàbitat.com.